La cooperativa Reflexes va néixer l'any 2014 amb una vocació de ser una cooperativa de serveis socioeducatius. Desenvolupem 5 grans eixos d'actuació, projectes d'acompanyament educatiu que es fan amb infants des de primer de primària fins a postobligatòria. També desenvolupem projectes d'especialització, teatre, anglès, ciències. També desenvolupem projectes de lleure socioeducatiu en períodes estivals, en què oferim una oferta educativa de lleure de qualitat. També tenim els projectes de gestió d'equipaments municipals i també desenvolupem projectes de creació de materials didàctics que també estan donant resposta a necessitats de la resta de projectes. Reflexes Confinats és una eina, un espai online que naix del context del confinament amb la voluntat de continuar l'activitat que estàvem fent a la cooperativa Reflexes. A banda de contemplar els diferents grups d'edat, també contempla diferents àrees de coneixement. Hi ha 3 espais que per nosaltres també són importants, com és la gestió emocional, els hàbits saludables, que pensàvem que en el context de confinament era encara més important incidir en aquests aspectes. Cal destacar el valor que tenen les activitats, perquè són activitats i recursos de creació pròpies. Creiem que l'impacte de l'eina ha sigut molt positiu. Les treballadores han pogut continuar desenvolupant la seva tasca creativa i sobretot la seva tasca d'acompanyament a nivell emocional. Creiem que era especialment important continuar aquesta activitat, sobretot perquè treballem amb grups vulnerables, podríem dir, amb contextos socioeconòmics, socioculturals complexos, i pensem que l'educació també és part de la salut mental en aquest sentit i que té encara més pes i més importància quan es tracta d'estos grups. La plataforma acaba transcendint i es converteix en una eina a disposició de tothom. Hem pogut fer la nostra aportació dins d'un context en el que valia la pena ajudar-nos i col·laborar entre diferents agents educatius. El projecte de Reflexes Confinats tenim intenció de que segueixi tenint un recorregut. De fet, durant el curs 2020-2021, amb el període de confinament passat, però amb la pandèmia encara molt present, hem anat traient profit d'aquestes activitats, perquè ja que s'havia fet tota una feina de creació, seria una llàstima que ho perdéssim i no ho seguíssim aprofitant. Per tant, Reflexes Confinats està disponible encara a dia d'avui per totes les persones que vulguin per poder-ne fer ús en qualsevol moment i donar una alternativa a les altres possibles activitats que ja puguin existir a dia d'avui.